L'Ajuntament d'Igualada ha engegat un any més la campanya de reciclatge de joguines amb components electrònics dirigida a nens i nenes d'educació infantil Recicla Joguina. L'objectiu de la iniciativa és afavorir la recollida selectiva d'aquests residus i evitar l'emissió de components tòxics i perillosos al medi. A les escoles adherides se'ls ha fet arribar uns contenidors on els nens i nenes poden dipositar les seves joguines elèctriques i electròniques i petits aparells elèctrics i electrònics. També cartells informatius i fulletons on s'explica quins aparells es poden dipositar i quins altres s'han de portar a la deixalleria. Per exemple, un cotxe teledirigit o un conte amb música són joguines que aniran al contenidor Recicla Joguina. En canvi, una bicicleta o un ordinador s'han de portar a la deixalleria. La campanya estarà activa fins al dia 28 de febrer, data límit perquè els nens i nenes facin neteja d'aquelles joguines que ja no funcionen, tot aprenent a reciclar-les adequadament.